Hola, en aquest vídeo ensenyarem com generar bibliografia i citacions de les informacions que extraiem d'intel·ligència artificial, siguin text, imatges, etc. Per fer-ho utilitzarem el format de citació APA 7a edició. A mesura que la intel·ligència artificial es converteix en una eina cada cop més utilitzada tant per la recerca acadèmica com per la professional, és molt important reconèixer com l'hem fet servir en el nostre treball. És per això que es necessita citar. Per tant, en el moment de fer-ho, el que fem és reconèixer amb què ens ha portat i expliquem d'una manera transparent com hem utilitzat aquesta tecnologia. És important també integrar d'una manera ètica i ben precisa aquestes respostes en els nostres treballs. Per tant, ho farem amb cometes o amb la forma que sigui necessària. En cas d'utilitzar eines d'intel·ligència artificial, com poden ser els famosos ChatGPT, Gemini, però també podrien ser Chat PDF o d'altres que conegueu, fins i tot Canva o altres programes que incorporen ja intel·ligència artificial, cal descriure com s'ha utilitzat l'eina en la secció metodològica o en la introducció del document. És a dir, ho he utilitzat només per definicions, ho he utilitzat només en el càlcul del treball, ho he utilitzat com a idea inicial, etc. En redactar els documents del treball sempre s'han de seguir les directrius que ens dona la universitat i el professor i en el cas que puguem publicar, doncs, el consell editorial de la revista on ho vulguem fer. És molt important recordar que s'ha d'utilitzar només per facilitar la recerca o per generar un text d'inici, però mai per escriure el text complet del treball. És habitual que les respostes que generen en ChatGPT o les eines d'intel·ligència artificial descriguin idees sense citar cap font. És per aquest motiu que és molt recomanable demanar a la pròpia IA que faci una llista de fonts d'informació, és a dir, de quins articles, de quins llibres, de quines pàgines web ha tret aquesta informació i confirmar-ne nosaltres la pròpia existència. Llavors, què farem? Que si les fonts són reals, precises i rellevants, sempre és millor llegir l'original i citar-ho directament, en lloc de fer una interpretació del que diu el model que sovint es capsa o regula d'una manera diferent. Per tant, la recomanació sempre és anar a l'original. Entrem a com citar amb un exemple en concret. En el cas de Gemini, que vindria a ser un producte similar a ChatGPT, el que li diem és, li fem una interrogació i li diem, per exemple, no? Qui va construir el Palau de la Música Catalana? El que faríem seria redactar el nostre treball i dintre del text el que faríem és indicar la data, no? Quan el 9 de setembre es va preguntar a Gemini, que és la intel·ligència artificial que va crear Google, i entre parèntesis posem l'autor, que és l'empresa que l'ha creat, Google, i l'any que l'hem consultat, 2024, i seguidament indiquem quina és la pregunta que vam fer a la intel·ligència artificial. Qui va construir el Palau de la Música Catalana? I la IA va respondre amb el text, i aquí posem el text literal entre cometes amb la seva resposta. Si més no, fragmenta tota la resposta que hi ha. Com serà la referència al final de la nostra bibliografia barrejat amb els articles, amb les pàgines web? Doncs serà una referència una mica més específica del que s'hi ha de posar, que és l'autor, com sempre, l'any 2024 i el nom o el títol de la intel·ligència artificial. A més, hi haurà la versió. Això ho podem buscar en el mateix Google, per internet, o demanar-li a la pròpia intel·ligència artificial si ella ens diu ens pot indicar exactament quina versió és. A més, li demanem indiquem, amb Cloudators, la descripció del model d'intel·ligència artificial, que en aquest cas és un Language Model for Dialogue Applications, que seria com interroga a partir d'internet i dona unes respostes diferents, per exemple, que altres models, com serien ChatGPT. I finalment, la URL amb l'adreça directa per entrar a Gemini. Ara farem un exemple ampliat de quan nosaltres volem indicar que en l'annex posem tota la resposta sencera que ens ha generat el ChatGPT. Per exemple, la citació dins del text, indicant l'annex, seria d'aquesta manera. Agafant l'exemple anterior, diríem la pregunta de qui va construir el Palau de la Música Catalana
i la resposta. El Palau de la música catalana va ser tal. Què indicarem aquí? L'autor i l'any, Google 2024, i vegeu a l'annex 3 per a la transcripció completa de la resposta dintre del mateix parèntesi. Per què? Perquè d'aquesta manera indiquem la referència que anirà a la bibliografia final i indiquem que si volen veure tota la resposta sencera, que era molt més llarga, i no només aquest fragment, poden consultar en l'annex que està tota descrita. Això és interessant per respostes complexes o que en puguem utilitzar o que doni molta més informació i que sigui rellevant. A la referència completa què farà? Doncs serà exactament igual que abans. Autor, l'any, el nom de la IA, la versió, la descripció del model i l'enllaç a internet. Ara explicarem com citar una imatge generada amb intel·ligència artificial, en aquest cas amb ChatGPT. Utilitzarem el mateix format que fem amb les imatges i taules, que és fer una citació dintre del text, una nota al peu i una referència al final. En aquest cas, nosaltres estaríem redactant i posaríem en una imatge generada amb intel·ligència artificial, en aquest cas posarem l'autor OpenAI i l'any 2024, en parèntesi, com ja hem fet en el cas anterior, i es pot comparar en una mateixa cèl·lula una persona i una de cançonesa. I aquí indiquem a quina figura correspon. Aquí podria haver-hi més text i la imatge o la imatge seguidament, com és aquest cas. Què passarà? Doncs que llavors ja hem de posar-hi una nota al peu. En aquesta nota sempre hi va figura i el número que li correspon al treball, en aquest cas la U, una petita i breu descripció, cèl·lula amb una part sana i una de cancerosa, i generada mitjançant ChatGPT, OpenAI, 2024, amb el següent prompt, que és la consulta que nosaltres li escrivim. En aquest cas vam fer-ho en castellà. Per tant, aquí posem, crea una imagen de dos células, una con cáncer y la otra sana. Pon círculos en la célula cancerígena en los espacios donde se ven las diferencias. Això, aquesta nota al peu sempre va amb un cos de lletra més petit. I aquí també inclou la citació. Veieu que posa ChatGPT, però llavors posa parèntesi OpenAI 2024. I a la referència a la bibliografia final, on hi ha totes les altres referències d'articles, llibres o el que hi hagi, posarem el nom de l'empresa que ha creat la imatge, el programa de la intel·ligència artificial, l'any que l'hem consultat, el nom de la intel·ligència artificial, en aquest cas el ChatGPT, la versió GPT-4 i el model d'intel·ligència artificial, que és un Large Language Model, que és diferent que el Gemini, per exemple. I l'URL que s'ha utilitzat. Per a més informació sobre com citar i fer referències, podeu consultar la guia actualitzada de setembre de 2024 de l'APA 7ª edició.